Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Amén. Sigueu tots benvinguts a la celebració d'aquesta Eucaristia. Que la gràcia, la pau i l'amor de Déu nostre Senyor sigui sempre en tots vosaltres. Eucaristia que avui mos parla d'una certa radicalitat, de generositat, de servici en la construcció i en el seguiment del Regne de Déu. Sigueu benvinguts especialment en aquesta celebració aquell que estàu a les residències, a que vostre perquè estàu malalts o que estàu patint per moment de soledat. Demanem que el Senyor ens ajudi a tots a sentir-nos profundament acompanyats per un amor que és sempre il·limitat. Així doncs, comencem aquesta celebració, com sempre, demanant perdó al Senyor per tot allò que ens separa d'ell i per tot allò també que ens separa els uns dels altres. Vos, que heu estat enviat per confortar els cors penedits. Senyor, teniu pietat. Senyor, teniu pietat. Vos, que heu vingut a cridar els pecadors. Crist, teniu pietat. Crist, teniu pietat. Senyor, teniu pietat. Senyor,
que Déu omnipotent se piadi de nosaltres, ens perdoni els pecats i ens dugui a la vida eterna. Gloria in excelsis Deo. Et in terra vos hominibus, gloria voluntatis. Ens heu convertit en fills de la llum per la gràcia de l'adopció. No permeteu que ens revoltin les tenebres de l'error. Ens manteniu-nos sempre en l'esplendor de la veritat. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i reina en la unitat de l'Esperit Sant, Déu, pels segles dels segles. Amén. Lectura del primer llibre dels Reis. En aquell temps, el Senyor digué a Elies: ungeix Eliseu, fill de Safaf, d'Abel-Meolà, perquè sigui el teu successor com a profeta. Elies se n'anà i trobà Eliseu, fill de Safat, que llaurava en 12 parelles de bous. Ell mateix guiava la 12a parella. Elies va fer com si passàs de llarg i li tirà a damunt el seu mantell de profeta. Eliseu deixà els bous, corregué darrere Elies i li digué: vaig a besar mon pare i mon mare i vendré amb tu. Elies li digué: vés, torna que teva, què t'he fet jo per impedir-t'ho? Ell se'n tornà, prengué la parella de bous i els matà. Va coure la carn amb la fusta dels guarniments
convidar la gent i se'ls varen menjar. Després se n'anà amb Elies i era el seu ajudant. Paraula de Déu. El Senyor és el meu refugi i el meu salvador. El Senyor és el meu refugi i el meu salvador. Guardeu-me, Déu meu, en vostre refugi. Jo dic, Senyor, ningú com vos em fa feliç. Senyor, heretat meva i casa meu, vos m'heu triat la possessió. El Senyor és el meu refugi i el meu salvador. Beneït sigui el Senyor que em dóna seny, fins i tot a les nits m'amonesta el meu cor. Sempre tinc present el Senyor, amb ell a la dreta no cauré mai. El Senyor és el meu refugi i el meu salvador. Lectura de la carta de Sant Pau als cristians de Galàcia. Germans, Crist ens ha alliberat de l'esclavitud perquè siguem lliures. Manteniu-vos així. No us someteu altra vegada al jou de l'esclavitud. Vosaltres, germans, heu estat cridats a ser lliures. Mirau només de no convertir la llibertat en un pretext per fer el vostre propi gust. Si vos estimau, poseu-vos als serveis els uns dels altres, perquè la llei es troba tota en un sol precepte. Estima els altres com a tu mateix. Però si us mossegau i us devorau mútuament, penseu que acabareu destruint-vos. Ara doncs vos dic, deixeu-vos guiar per l'esperit i no satisfaceu els capritxos de la carn, perquè la carn desitja contra l'esperit i l'esperit contra la carn. Esperit i carn lluiten un contra l'altre, per no deixar-vos fer allò que voldríeu. Si vos deixeu conduir per l'esperit, no estau subjectes a la llei. Paraula de Déu. Senyor, siga amb vosaltres. Lectura de l'Evangeli segons Sant Lluc.
Quan s'acostaven els dies en què Jesús havia de ser endut al cel, ell resolgué decididament encaminar-se a Jerusalem, enviar alguns que s'avançassin i ells, fent camí, entraren en un poblet de samaritans per cercar-li posada, però la gent no el volgué rebre perquè s'encaminava a Jerusalem. En veure això, els seus deixebles Jaume i Joan li digueren: «Senyor, voleu que manem que baixi foc del cel i els consumesqui?» Però Jesús els girà i els renyà, i se n'anaren a un altre poblet. Mentre feien camí, qualcú li digué: «Vos seguiré per tot arreu on aneu». Jesús li respongué: «Les raboes tenen caus i els ocells nius, però el fill de l'home no té on reposar el cap». A un altre Jesús li digué: «Vine amb mi». Ell li contestà: «Senyor, permeteu-me primer anar-me a casa meva fins que hagi enterrat a mon pare». Jesús li diu: «Deixa que els morts enterrin els seus morts i tu vés a anunciar el regne de Déu». Un altre li digué a Jesús: «Venc amb vos, Senyor, però permeteu-me primer que digui adéu als de casa meva». Jesús li respongué: «Ningú que mira enrere quan ja té sa mà a l'arada no és apte pel regne de Déu». Paraula del Senyor. El seguiment de Jesús és un dels bessons i cor de la vocació i de la vida cristiana. Jesús cerca seguidors compromesos en la seva causa, cerca seguidors que els seguesquin sense reserves. Per això cal aprendre a renunciar a les nostres falses seguretats i anar assumint aquelles ruptures necessàries per deixar-nos conduir per l'Esperit del Senyor. L'Evangeli d'avui ens planteja en el fons una sola qüestió: quina relació volem establir amb el Senyor, els qui volem ser seguidors seus? I això ho planteja l'evangelista des de tres perspectives o des de tres escenes diferents. La primera escena remarca la importància del despreniment i de la generositat. Un dels que acompanyen se sent tan atret per Jesús que ell mateix pren la iniciativa: «Te seguiré, Senyor, allà on vagis». Jesús li fa prendre consciència del que diu: «El fill de l'home no té on reclinar el cap». I és que seguir a Jesús significa deixar-se conduir per l'Esperit del Senyor, que pren de vegades viaranys que nosaltres no podem controlar, viaranys desconeguts. Seguir a Jesús és aprendre a viure des d'una certa intempèrie dins la nostra societat, dins la nostra vida e inclús dins el nostre procés d'espiritualitat. Seguir Jesús és, en definitiva, una aventura, una aventura en la qual ell marca el ritme, els passos, els camins, la història. Ell, el Senyor, no ofereix als seus seguidors seguretats o benestar. Seguir Jesús és un camí sense instal·lar-nos en el benestar. El gran obstacle tal vegada que ens impedeix avui a molts de cristians seguir de veritat a Jesús és el benestar social i religiós en què vivim moltes de vegades instal·lats. Una altra escena, la segona escena, és l'escena que marca, diria jo, una certa necessitat de radicalitat i d'urgència en la missió.
Un altre que el seguia està disposat a seguir-lo, però li demana complir primer l'obligació sagrada d'enterrar el seu pare. La resposta de Jesús és certament desconcertant. Deixa que els morts enterrin els seus morts. Tu vés a anunciar el regne de Déu. Seguir Jesús vol dir deixar-se atrapar per l'urgència d'anunciar i construir el regne de Déu. Obrir camins al regne de Déu treballant per una vida més humana. Aquesta tal vegada és la tasca més urgent. Res no ha de retardar la nostra missió. Res no ha de retardar la nostra decisió. Ningú no ens ha de retenir ni de frenar la força de l'esperit que habita dins l'Església i dins de cada un dels cristians seguidors del Senyor. I per últim, una tercera escena. La llibertat que dona la fidelitat i l'obertura al futur. La fidelitat al projecte de Déu i l'obertura al futur que també és irremediablement de Déu. A un tercer seguidor que es vol acomiadar de la seva família abans de seguir-lo, Jesús li diu: ningú que mira enrere quan ja té la mà a l'arada no és apte pel regne de Déu. I és que no és possible seguir Jesús mirant enrere el passat. No és possible obrir camins al regne de Déu quedant-nos en el passat d'una forma aturada. Treballar en el projecte del Pare demana dedicació i esforç total. Implica confiança en el futur de Déu, perquè ell és el que acompanya permanentment la nostra història. I és sobretot audàcia, audàcia i valentia per caminar darrere dels passos del Senyor, sapiguent que ell sempre va davant, obrint camins d'esperança, camins d'il·lusió, camins de futur, camins de plenitud, camins de salvació. Recentment el Papa Francesc ens ha advertit una cosa que està passant avui a l'Església i a molt diferents àmbits: la por. La por que mos paralitza, que mos destrueix i que de vegades minimitza el missatge de l'Evangeli. Diu el Papa: tenim por que Déu ens porti per camins nous, distints, traient-nos dels nostres horitzons, sovint limitats, tancats i egoistes, per obrir-nos en els seus. De vegades, pot ser el nostre esperit, el nostre seguiment de Jesús, estigui de qualque manera desconcertat per aquesta por en els plans de Déu. No oblidem, el seguiment de Jesús és una aventura. Sabem quan començam, però no sabem per on mos conduiran. Com a cristians, no podem reduir la nostra fe a una vida privada. No podem actuar des de l'ombra perquè no mos vegin. Hem de fer-nos presents a la vida pública perquè el món pugui veure la riquesa de la fe, de l'esperança i de l'amor de l'Evangeli. Així mos ho recordava també el Papa: prefereix que una església accidentada, ferida i tacada per sortir al carrer, que una església malalta pel tancament i la comoditat d'aferrar-se a les pròpies seguretats. Siguem cristians que mos abandonam a l'aventura de seguir el Senyor. És una aventura que mos du sempre a sa màxima felicitat, a una trobada d'amor sense límits, sense mesura, que mos construeix, que mos dignifica com a fills que estimam el Pare, també nosaltres intentarò sense mesura. I tots junts ara professam la nostra fe. Crec en un Déu, Pare Totpoderós, Creador del cel i de la terra, i en Jesucrist, únic Fill seu i Senyor nostre,
el qual fou concebut per obra de l'Esperit Sant, nasqué de Maria Verge, patí baix el poder de Ponç Pilat, fou crucificat, mort i sepultat, davallà als inferns, ressuscità el tercer dia d'entre els morts, s'empujà al cel, seu a la dreta de Déu Pare Totpoderós, i d'allí ha de venir a judicar els vius i els morts. Crec en l'Esperit Sant, la Santa Mare Església Catòlica, la comunió dels sants, la remissió dels pecats, la resurrecció de la carn i la vida perdurable. Amén. Presenta, Mare, les nostres pregàries al Pare, pregant tot dient, escolteu-nos, Pare. Pel Papa Francesc, successor de l'apòstol Pere, que la força de l'Esperit Sant l'acompanyi sempre en la seva missió. Preguem. Escolteu-nos, Pare. Per totes les famílies que en acabar aquest any, família Amor i Letitia, continuïn vivint com a testimonis d'amor i de perdó, de generositat i de pau. Preguem. Escolteu-nos, Pare. Pels infants i joves que en aquest temps d'estiu participaran en activitats de lleure, especialment aquelles que són promogudes per entitats cristianes, que donin bons fruits. Preguem. Escolteu-nos, Pare. Per totes les persones que pateixen a causa de la crisi sanitària, social i econòmica, que rebin els mitjans i serveis necessaris per poder tenir una vida digna i satisfactòria. Preguem. Escolteu-nos, Pare. Per nosaltres, que seguim Jesús de tot cor. Preguem. Escolteu-nos, Pare. Escolteu, Pare, les nostres pregàries i vessau la vostra gràcia sobre nosaltres i sobre el món sencer. Per Crist, Senyor nostre. Amén. Thank you.
Pregau, germans i germanes, perquè aquesta Eucaristia que estan celebrant sigui agradable a Déu Pare Omnipotent. O Déu, que pel vostre amor donau eficàcia santificadora a aquests misteris, feis que les nostres celebracions siguin dignes dels dons sagrats que rebem per Crist, Senyor nostre. Amén. El Senyor sigui amb vosaltres. Amunt els cors. Donen gràcies al Senyor Déu nostre. És realment just i necessari, és el nostre deure i és la nostra salvació. Senyor Pare Sant, Déu omnipotent i etern, que sempre i en tot lloc vos donem gràcies, perquè amb vos vivim, ens movem i som, i mentre estem encara en aquesta terra, no solament rebem cada dia els dons de la vostra bondat, sinó que tenim ja la penyora de la vida eterna. Ara posseïm les primícies de l'Esperit, pel poder del qual ressuscitàreu Jesús d'entre els morts. Per això confiam que perdurarà en nosaltres el misteri de mort i resurrecció que celebram. Vos alabam, doncs, i proclamam amb els àngels les vostres meravelles, dient... Sant és el Senyor, Déu de l'univers. Sant, sant, sant és el Senyor, Déu de l'univers. El cel i la terra són plens de la vostra. Vos sou realment sant, Déu i Pare nostre, i en raó vos canta alabances tot l'univers creat, perquè pel vostre fill Jesucrist, nostre Senyor, i amb el poder de l'Esperit Sant, donau vida a totes les coses i les santificau, i no deixeu mai de reunir-vos un poble que de llevant fins a ponent presenti al vostre nom una oblació pura. Per això vos suplicam, o Pare, que santifiqueu pel vostre Esperit aquestes ofrenes que han presentat per a ser consagrades, perquè ens convertesquin en el cos i la sang del vostre fill Jesucrist, nostre Senyor, que ens confia la celebració d'aquest sacrament. Ell mateix, el vespre en què el varen trair, prengué el pa, i donant-vos gràcies i beneïm-vos, el partí i el donà als seus deixebles, dient: «Preniu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos entregat per vosaltres». Igualment, havent sopat, prengué el calça i novament donant-vos gràcies i beneïm-vos, el passà als seus deixebles dient: «Preniu i beveu-ne tots, que aquesta és el calça de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, vessada per vosaltres i per molts en remissió dels pecats. Feis això, que és el meu memorial».
Proclamau el misteri de la fe. Anunciem la vostra mort, confessam la vostra resurrecció, esperam el vostre retorn, Senyor Jesús. Per això, Pare, celebrant el memorial de la passió salvadora del vostre fill, de la seva admirable resurrecció i de la seva ascensió al cel, mentre esperam el seu retorn, vos oferim en aquesta acció de gràcies el sacrifici sant i vivent. Mirau l'ofrena de la vostra església, reconeixeu-hi la víctima que ens ha reconciliat amb vos. Concediu-nos que els qui rebem el cos i la sang del vostre fill, plens del seu Esperit Sant, siguem en Crist un sol cos i un sol esperit. Que ell faci de nosaltres una ofrena eterna, a fi que obtinguem l'herència amb els vostres escollits en primer lloc, amb la Verge Maria, Mare de Déu, i Sant Josep, el seu espòs, amb els apòstols i els màrtirs i amb tots els sants que sempre ens ajuden amb la seva intercessió. Vos pregam, Senyor, que aquesta víctima que ens fa novament amics vostres doni a tot el món la pau i la salvació. Enfortiu en la fe i en la caritat la vostra església, que encara pelegrina la terra, juntament amb el vostre servent, el Papa Francesc, i amb el nostre bisbe Sebastià, i amb els altres bisbes, el Preveres, el Diaques i tot el poble que us heu redimit. Acolliu les súpliques d'aquesta família que heu admès a la vostra presència el diumenge, dient que Crist ha vençut la mort i ens ha fet participar de la seva vida immortal. Per la vostra pietat, Pare Clementíssim, reuniu els vostres fills dispersos pel món, els nostres germans difunts i a tots els que han sortit d'aquest món en la vostra amistat, admeteu-los al vostre reina, allà esperant retrobar-nos amb ells i saciar-nos per sempre de la vostra glòria. Per Crist, Senyor nostre, pel qual vos concediu al món tots els béns. Per ell, amb ell i en ell, vos Déu Pare omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. Perquè Jesucrist ha ressuscitat, nosaltres som fills de Déu i podem dir a Déu Pare. Així doncs, agraïts en confiança, gosam dir. Pare nostre, que estàu en el cel, sigui santificat el vostre nom, vengui a nosaltres el vostre reina, es faci la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, donau-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdonau les nostres culpes, així com nosaltres perdonam els nostres deutors, i no permeteu que nosaltres caiguem a la temptació, ans alliberau-nos de qualsevol mal. Alliberau-nos, Senyor, de tots els mals, feis que hi hagi pau als nostres dies, i per la vostra misericòrdia, guardeu-nos de pecat i de qualsevol pertorbació, mentre esperant l'acompliment de la nostra esperança, la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador. Perquè som vostres per sempre, el reina, el poder i la glòria. Senyor nostre, Jesucrist, que diguereu als apòstols, vos deix la pau, vos donc la meva pau. No mireu, Senyor, els nostres pecats, sinó la fe de l'Església, i donau-li aquella pau i aquella unitat que vos vareu demanar, vos qui viviu regnau pels segles dels segles. Amén. Que la pau del Senyor sigui sempre amb vosaltres. I amb el vostre esperit. Donau-vos la pau. La pau. La pau del Senyor. Thank you.
Mirau, Jesucrist, el Senyor, mirau la llei de Déu que lleva el pecat del món. Feliç són nosaltres, convidats a la seva taula. Senyor, no som dignes de que entreu a casa meva. Digue el nom més de paraula i serà salva la meva ànima.
Que ens doni vida, Senyor, aquest sacrifici que vos hem ofert i del qual hem participat, perquè units a vos amb un amor constant, donem aquell fruit que perdura. Per Crist, Senyor nostre. Amén. Que la pau de Déu, que sobrepassa allò que podem entendre, guardi els vostres cors i els vostres pensaments en el coneixement i l'amor de Déu i del seu fill nostre, Senyor Jesucrist. Amén. Que vos benesqui Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Amén. Anar-vos-ne en pau. Donem gràcies a Déu. Diumenge, vull dir, aquí sol, però és que està clar.